Hola, benvingudes i benvinguts a la plataforma Connecta't al Voluntariat. Connecta't al Voluntariat és un espai de trobada de les entitats i les persones voluntàries. Connecta't al Voluntariat et permet trobar l'activitat de voluntariat ideal. Registra't com a voluntari o voluntària i comença a canviar el teu entorn amb els teus coneixements, temps i compromís. Pots trobar la proposta de voluntariat per àmbits de voluntariat mitjançant el cercador o els enllaços. I també pots fer un cop d'ull a les darreres propostes de voluntariat. Per inscriure't a la proposta de voluntariat que desitgis, registra't com a persona voluntària. Emplena el formulari amb les teves dades personals i explica'ns les teves competències i interessos. Selecciona el lloc i els àmbits de voluntariat que vols fer. A la teva àrea personal trobaràs tres taulers diferents: un tauler de missatgeria, un tauler amb les teves inscripcions i un altre tauler amb algunes propostes que et poden interessar. A més, en l'apartat El meu voluntariat, tens accés directe a la bústia de missatges, on et podràs posar en contacte amb les entitats per dur a terme el teu voluntariat. Més de 1.000 persones voluntàries i més de 150 entitats ja formen part de la comunitat del Connecta't, la plataforma que la Generalitat posa a disposició per a les persones voluntàries i les entitats. Generalitat de Catalunya.